Aquesta escena és una escena romàntica, és una escena d'amor real, el súmmum del romanticisme. Sabeu què és el romanticisme? Romanticisme. Una pel·lícula Disney, una amb el pit, un rictus, una mirada al cel... Aquesta no té molts followers, aquesta noia. Home, però tornem a fer una altra, vinga. Va, paciència. Escena 13, t'estimo infinit. Sí, sempre seràs molt. Tant amor, tantes parelles, tant romanticisme respirat. Tant romans, tantes julietes, tantes promeses sense final. Vaig tocant de peus a terra, no deixo que el cap vagi embalat. No som teu ni tu ets pas meva, que potser sembla una propietat. Per sempre i fins l'infinit. Però he estat comptant les faves i em surt un nombre molt més petit. Que ets gelós, congelat. Que ets fogós, doncs ara m'he fugat. Possessiu, potser no. Abusiu, avui prou. Jo t'estimo. Estimar-me el que sento a cada instant. Quasi totes les ferides són regals després d'haver-te-les curat. I si plou cada llàgrima que regui la terra del demà, que creixin alegries i somriures i tornem a començar. Jo t'estimo.